Ei, hola a tothom, sóc la Landur, benvinguts a un nou vídeo de Jedi Academy. Ens toca triar missió després de la missió que hi ha d'entrenament, que hem conegut el Roig, el Luke Skywalker i el Kai Katarn. Ens envien a la nostra primera missió, triarem Tatooine, que és la primera que ens donen. Després triaré Bakura, segurament, per no repetir amb Tatooine, que seria desert, desert, un pèl avorrit. Triaré Tatooine, aviam què ens diuen. Reports de deixebles de Ragnos, bla bla bla, smugglers i mercenaris. I Mos Eisley, que és on viatgem. This one sounds like it could be nasty, so I'll be going with you. You'll find some of the galaxy's worst lowlifes on Tatooine. Molt bé, el Kai Katarn ens acompanya. Som-hi. Triar els poders. Màxim rang és nivell 3. Els core no es poden augmentar, sinó que augmenten amb el joc. Molt bé. Suposo que em curaré. Force heal, trobo bastant important. Vinga, doncs. I això m'és igual una miqueta. Rifle de Wookiee. I el rifle aquest de distància, suposo. No, aquest el triaré, el trauré. Fotré l'escopeta, és típica de l'imperi, però bueno, m'és igual. I... oh, un clàssic. Un clàssic de les granades de Star Wars. Som-hi, aviam què collons ens trobem. Part de molta sorra. Be the Millennium Falcon. Han, Chewie, anybody here? Hombre. I guess they're out. Luke's info was good. These are definitely freelance cargo ships. I've got a bad feeling about this. Listen, stay here and guard the entrance to the docking bay. If anyone tries to enter or leave, detain them. I'll head over to the crate cantina and ask around. I know some people there. Molt bé, si la missió és per aquí. Imagino que canviarà les coses. Jedi? Me? No, not yet. I'm one of Kyle Katarn's students. He's talking to some locals. We're investigating a cult that's been cropping up everywhere. You must be Chewbacca. Why are you here? Leia Organa? Wow, must be important business. Ja està, l'entenc perfectament. Val. M'acompanya el senyor Chewbacca. Ups. He fallat, evidentment. No sé on tinc ara mateix el poder aquell. Fil. Mama. Val, crec que està quiet. Això és un pèl merdós. En molta pupa. Val, crec que ja està. Deixa'm curar-me, Chewie. No puc que se'm matin al principi. Val. Crec que hi ha objectes per curar-me també. No sé cap a on collons he d'anar, val, cap aquí. Fantàstic. Curaré un pèl més abans de... no sé si seria millor portar aquí... hòstia santa. Val, mira, pam. M'ha atacat un pèl de l'ac ara mateix. Si
Hòstia, Jedi per utilitzar armes de foc. Crec que em fan més mal quan porto el sabre. Hi ha d'haver alguna forma per potenciar la defensa o una cosa així. És que rema... Hòstia, com collons es para ara el joc. És que rema, em foten moltes hòsties. Aquí, no. Aquí, això. No sé com collons ho he d'apretar, això. Quin botó s'apreta, nois? Ah, així no crec que funcioni. Amb aquest m'ajupo. Ah, molt bé. Moviments. Aquí no... no m'ho posa, aquí. No hi ha bé. Val, amb l'enter. No sé què collons fotia, però bueno. Sembla arma, és una cosa així. Això és vida. Aquestes merdetes que no es veuen són vida. Mare de Déu, senyor. Adéu, sorpresa. Més camp obert. Hòstia santa. Molt bé. Tinc baixades a frames, això és força inesperat. No sé si hi ha algú més aquí. Suposo que sí, mira. Pam. Molt bé. 100%. Allà hi ha un altre tio. Molt bé, què collons és aquest? Què és el tio? Vaga, no el puc pagar. Una granada, no sé on. Molt bé, crec que no li he tret el cap. No s'ha vist, però s'ha fet, vaja. I això què collons són? Càmeres o una cosa així? Ah, han tancat la merda aquesta. Ah, si avui tenim un problema. Cura molt poc, massa poc pel meu gust. Molt bé. Lockdown, no sé si he de fotre alguna cosa amb aquests. Merda aquesta, no sé, potser ja... Mira, ja puc sortir. Bé, sóc el Palman ràpid. Si traguessin més en Palman, em foten tan mal que em sembla a mi que tindria problemes. Però vaja, de moment, més tinc problemes amb... Ui, va bé. Massa poqueta vida pel meu gust encara. El 0, no sé si és armadura o... No crec que se m'hagi dit, però bueno. Anem avançant, amb atacs de lag, tinc diverses coses obertes a l'ordinador, per tant, deu ser per això. Suposo que el proper episodi ho arreglaré, per tant... Collons, tu, quanta penya! I'll disengage the tractor beams if you think you can hold these guys. Mm.
Collons, nano. Va, jo marxo, en teoria, deixo el xiu a callar sol. Ups. Molt bé, tienes la vida aquí. Vinga, Randul, pots. No sé què collons m'està donant. Vale, ho he agafat tot, però bueno. Sí, és un clàssic. Molt bé. La hòstia. Hola. No, que això explota. Deixeu-me fugir una mica. Em curo massa poc encara. Adéu, força. Val, almenys hi ha un mort. Ara no sé on és, està allà baix. Bé, amb 63 de vida no sé collons fotré. Puc passar per aquí? O algo no? I això explota o què al final? Va, llançament de sabre no el tinc massa controlat encara. En realitat tinc totes les armes. Crec que puc carregar i tot. Ah, mira, pom. Ah, cony. Cagada. Cagada perquè he utilitzat força amb allò que no volia. Però bueno, almenys ha mort el malparit. Hola. Adéu, cap. Molt bé. Hòstia santa. Uix. Hola. Puta de... Això ha de funcionar així, no? Explotin totes ara, no? Oh. Bueno, el truc era que s'apropés ell. Ah, 100 de vida. Feia estona que no en tenia 100. Vinga, seguim. Rai d'aquí. Vale, escapar a la dreta. No, collons. Volia fotre la sorpresa i... Bueno, va. No ha funcionat tan bé com m'esperava, ni com volia, però bueno. Ah, aquí, cony, que tinc vida aquí. Surt amb R2. Deu ser l'R2 aquest i el C3PO. El C3PO mereix per aquí. Sí, el C3PO. Val, canviaré d'arma aquí. Collons, quina pupa. Sí, no? Ja està. Menja aquesta zona. Sembla que sigui un ascensor o algo. No sé, alguna cosa deu ser. Curaré, perquè dalt dels ascensors sempre hi ha enemics per combatre.
94%, quan faig el més ràpid. Hola. Hòstia santa. Ha arribat de forma rara. S'han portat una bona hòstia ara. Ah, me l'he portat jo. Ué-he. Val. Suposo que he d'activar això. Okay, that's it for the Falcon. Now for the Raven's Claw. Val. És un altre lloc, oi? Ah, no, és aquí. The tractor beams are down, Chewbacca. I'm on my way. Molt bé, per tornar. Estat pel mig tot el puto sensor. Em curaré. No fos cas que em vinguin enemics ara un altre cop. Hòstia, Chewbacca, quin susto, noi. No sé per on sortir ara. Que guies tu o que t'esperes a mi, oi? Val. Ups! Molt bé. No sé si està tan bé per aquí. És un camí que abans no estava obert. Ara tampoc està obert, o sigui que... Fes-te fotre, Grandur. Més o menys, han dit. Més enemics, espero. Hòstia, santa, va. Molt bé, tio, ja has fet alguna cosa. Estic fent caldo. Ah, molt bé. Ara ve aquest. Què ha passat aquí? És del pal. Did I miss something? Sí, no? Good to see you too, Chewie. Guess these mercs didn't want us here. That's high praise coming from a Wookiee. Thanks, I think. These mercs aren't cheap. Someone in this cult must have a lot of credits. Or worse, it's backed by the Remnant. Listen, we gotta get back to Luke and tell him what's going on. Can you tell Leia about the cult? If he hadn't shown up when he did, I'd have been in a whole lot of trouble. Yeah, well, the way Chewie tells it, you held your own. Nice work. Oh, oh, gracias. Kyle told me about what happened in Mos Eisley. It's a good thing Chewie was there, but you did well regardless. It looks like this cult and the Imperials may be working together more closely than we thought. Bé, doncs aquí deixarem l'episodi. Això és el resum de les coses que he fet. M'he curat moltíssimes vegades. He saltat, també, i he tirat el sabre, que no he fotut res amb ell, però bueno, crec que he matat a mitja persona. L'altra mitja l'he hagut de matar a cops, com sempre. Però vaja, espero que hagi sigut un bon episodi. Almenys jo m'he divertit bastant, sobretot amb aquella lluita contra el Sith. Un aprenent de Sith, imagino. Ja me'n trobaré de més forts i de bosses i merdes per l'estil. Però bé, si us ha agradat l'episodi, sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un mare ben maco, comentaris també, encara sigui per criticar l'edat del joc, etc, etc. I au, fins una altra. Adeu!